Les muntanyes més al nord del Berguedà se situen en un risc de llaus moderat i especialment a la primavera les precaucions a l'hora de fer caminades per la neu s'han d'extremar. És especialment conflictiva la zona de Coll de Pal, on per l'acumulació de la neu i les altes temperatures de l'estació actual es poden registrar aquestes allaus, per això cal anar en compte a l'hora de planificar una ruta. Bé, encara que no ho sembli, sí, tot el Pirineu i bona part del Prepirineu és un sector en el qual s'acumulen doncs, a vegades grans gruixos de neu que de forma natural o provocada pel pas de l'home poden arribar a provocar allaus i per tant doncs, provocar accidents o danys tant amb infraestructures com amb persones. Bé, ocasionalment, no cada any, sinó que ha d'haver-hi realment una acumulació important i de donar-se determinades característiques, però sí que és veritat que la part més alta, el darrer tram abans d'arribar al coll, sí que hi ha doncs, amb alguns cons, que ja ho marca bé, pujant a l'esquerra de la carretera, doncs, que sí, que periòdicament hi ha cons de dejecció, hi ha doncs, uns acúmuls de neu a la part més alta, que en diem la zona de Roc de Canells, que pot, amb algunes determinades circumstàncies, doncs, donar lloc a alguna allau que arribaria fins a la carretera i fins i tot alguna ocasió doncs, l'arriba a sobre. Passar. Tot el Pirineu i una part del Prepirineu, on se situaria el Berguedà, és conflictiu en aquest tipus de risc. Per conèixer més aquest fenomen de la natura, fins al dia 28 de maig es podrà veure al centre del Parc Natural una exposició per conèixer les allaus de la mà de l'Institut Geològic de Catalunya. Aquesta exposició presenta la tasca realitzada des de l'any 1986 pel Servei d'Informació i Prevenció d'Allaus. Les idees bàsiques del que és el fenomen de les allaus, de com es poden predir i com es poden reduir els seus efectes.